correc, pues, que estem aquí pues, perquè ja no és una qüestió d'independència, o sigui, una cosa de democràcia. O sigui, el que no pot ser és que hi hagi gent com els dos Jordis, que no són ni tan sols polítics, que eren gent que estem aquí simplement per mantenir-nos les manifestacions sota control i que a més amb ells els, o sigui, també estiguin a la presó i amb sentències que, és que tenen inclús violadors. O sigui, és que no és normal. I que hi hagi gent que continuï dient no, perquè la justícia, no sé què, no, perdona, això no és justícia, saps? És que més amb un procés que no ha sigut ni tan sols legal, diguem-ne, o sigui, és tot un sistema corrupte i és que al final què farem? Tampoc pots quedar-te a casa sense fer res i esperar que els altres es solucionin perquè és que ni els polítics, ni d'aquí, ni d'allà, ni ningú està fent pràcticament res, llavors al final nosaltres som els que decidim, llavors si la gent no surt al carrer és que no sortirà ningú. I sortirem, doncs, no sé, fins que aconseguim alguna cosa, fins que la comunitat internacional ens ajudi, no sé. No, no ens quedarem a casa fins que no els, bueno, se sentin a dialogar, almenys ens escoltin, doncs sortirem al carrer fins que faci falta. I sense repressió, és una injustícia. La cosa està molt clara, el que ens porta, primer, protestar pel judici, que és infame i això repercutirà a tot Espanya, perquè no és qüestió d'independència o no, és de drets fonamentals i el segon pas, l'independència. Nosaltres no tenim res a veure amb Espanya. Nosaltres estarem als carrers fins que es treguin els nostres governants de la presó. Estan injustament condemnats, no han fet res, simplement han agafat la veu del poble i l'han posada en pràctica. Això es diu democràcia. Democràcia vol dir el govern del poble. El poble va demanar urnes, el govern va posar urnes. Que estiguin a la presó és feixisme, purament feixisme. Tomba, tomba, i ens podrem